Amb la ferida oberta per la Guerra Civil Espanyola encara recent, al final de 1939, esclata un altre conflicte de conseqüències igualment imprevisibles, la Segona Guerra Mundial. Miró cerca refugi en Varengeville-sur-Mer, a la Normandia. El paisatge tan peculiar de Varengeville i l'atmosfera acollidora fan pensar, per fi, en una tranquil·litat únicament trobada per la magnificència d'un cel estrellat. Aquesta il·lusió, que durarà uns quants mesos, il·luminarà una de les sèries més sorprenents i harmòniques de tota la producció mironiana. Les constel·lacions, continuades a Palma de Mallorca i acabades a Montroig. Tècnicament, l'artista comença preparant el fons. Imbuït en la música de Bach i de Mozart i amb la referència de les formes capritxoses que la ment reconeix en els reflexos de l'aigua, la seva mà improvisa sobre aquest fons una figura que determinarà la col·locació de figures addicionals fins a omplir tota la superfície. Aquestes figures incorpòries que poblen les 23 aiguades que comprenen la sèrie constitueixen la visió idealitzada d'un univers de criatures transparents i solidàries, lliures, que creixen i es transformen naturalment en simbiosi harmònica amb la diversitat celeste. La transparència és absoluta. No hi ha modelatge, ni clarobscur, ni tons locals. Tan sols línies configuradores i plans de colors en un espai indefinit. Personatges, astres, animals i signes apareixen individualitzats i alhora units per una mena de fil d'aranya subtil. Sense principi ni fi, en una superfície en què aparentment floten. Una translació del cosmos, pujada i dinamisme incessant. Paleta molt reduïda, tres o quatre colors purs delimitats pel negre que tanca les formes sobre fons rics en transparències delicades i fluides. Evocacions del cel en diverses hores del dia. Blau, rosat, groguenc. Per mitjà d'aquestes poques línies tan econòmiques que inscriquen el quadre, intento donar al gest una qualitat tan individual que es torna gairebé anònima i accedeix, així, a l'universal de l'acte. Estava interessat en el buit, en la perfecta vacuïtat. La vaig introduir en els meus fons pàl·lids i opacs, i els meus gestos lineals, a sobre, eren els signes de la progressió del meu somni.